Cabedo. Gràcies, senyora presidenta. Des de Podem tenim clara quin és l'objectiu d'aquesta comissió i és blindar una democràcia tant a través de la reforma de l'Estatut com de la llei electoral que construïsca la pròpia democràcia com a més participativa i més social, garantint així la dignitat de totes les valencianes i valencians. Entenem que, en primer lloc, cal reformar la llei electoral valenciana, perquè és la llei que regula la que podria ser l'expressió més clara de voluntat del poble valencià, que és el vot. Per tant, caldria començar, segons el parer de Podem, per la reforma de la llei electoral valenciana. L'actual la podríem tildar d'arbitrària, entenent que desvirtua i, a més, desvirtua d'una forma molt desproporcionada la voluntat de la ciutadania plasmada en la representació política en les institucions. Per això, l'actual es fa valer de mecanismes que entenem que cal revisar i esmenar, i per això també ja posem damunt la taula que caldria revisar i esmenar, per exemple, l'assignació d'escons per província o la implementació d'una barrera electoral que no siga la del 5%, de tal manera que s'impedisca, per exemple, que a dia d'avui el vot d'una alicantina siga o no acabi sent el mateix que el vot, per exemple, d'una castellonenca. Aquestes mesures entenem que condicionen els resultats electorals de la pitjor forma possible, desvirtuant el reflex fidedigne de lo que vol la ciutadania. Per tal, entenem, com ja hem dit, que caldria començar per la reforma de la llei electoral i que caldria començar per la modificació legislativa que analitzara circumscripcions diferents a la provincial per a l'assignació d'escons. Per exemple, podríem estudiar la circumscripció autonòmica o única, sempre combinant-la amb mecanismes que garantisquen que hi hagi representació de tot el territori valencià, abaixar la barrera electoral. Recordem que la barrera electoral actual valenciana és la segona més restrictiva de tot l'Estat espanyol. Tan sols per davant ens trobem amb la barrera electoral de Canàries o, per exemple, al Congrés dels Diputats hi ha una barrera electoral del 3%. També entenem que cal estudiar, per exemple, altres opcions en quant a llistes i tractar d'estudiar les opcions de llistes obertes, desbloquejades, amb la finalitat de tractar els valencians i les valencianes no com a menors d'edat, sinó com a majors d'edat. Entenem que la ciutadania valenciana és una ciutadania amb capacitat crítica d'elecció. Per això, justament, per entendre la ciutadania valenciana amb capacitat crítica d'elecció, per altra banda, entenem que cal, després de la reforma electoral, dur a terme una reforma de l'Estatut d'Autonomia que aprofundisse en el que podríem anomenar una millora de la cultura política. Unes reformes que empoderen la ciutadania valenciana, que construïsquen a les valencianes i als valencians com agents polítics, crítics i decisius de les qüestions que més els afecten o els impacten en la seva vida. Estem parlant de garantir a través de l'Estatut d'Autonomia una democràcia de major qualitat, que vindria a ser, per una part, una democràcia més participativa i una democràcia més social. Per això avancem que voldríem estudiar com garantir l'eficàcia i l'exercici de la iniciativa popular o com garantir, més enllà de configurar-la com una mera opció, com fa a dia d'avui l'article 28 de l'Estatut, les consultes populars, passar de la seva garantia a configurar-les com una mera opció. Recordem que ni tan sols quan se va reformar l'Estatut d'Autonomia en l'any 2006 es va consultar al poble valencià a través d'un referèndum. Cal també plantejar-se i estudiar, per tant, opcions com el vot telemàtic, especialment quan tenim una marea granate que ens està denunciant contínuament que les persones fora del nostre territori no han pogut votar. Per tant, si ens plantegem consultes populars com a garantia d'aprofundir en la democràcia, també tenim que estudiar l'opció del vot telemàtic per a que aquestes persones fora del territori valencià també puguen fer valer la seva veu.
també cal estudiar com arbitrar mecanismes des de dins del propi estatut per a que els drets socials no siguin simplement formals, unes paraules en un paper, sinó que siguin garantia. Garantint els drets socials és la forma en la que s'aconsegueix la igualtat i la llibertat del global de la població ciutadana. Cal revisar la llista de drets socials. També en els últims dies hem pogut corroborar com la figura de l'aforament causa privilegis i situacions profundament injustes i doloroses per al conjunt de les persones que volem unes institucions que estiguen a l'altura de les expectatives dels valencians i de les valencianes, però també d'allò que ens mereixem, del respecte que se'ns ha de tindre. Per això també cal estudiar, i entenem que aquesta és la comissió idònia per a fer-lo, figures que solucionen l'obsolescència de l'aforament, assegurant la llibertat d'expressió i actuació parlamentària pròpia dels diputats sobre el Consell, però sense caure justament en aquests aforaments que privilegien i que impedeixen, per exemple, que una senyora pugui ser imputada quan es sospita que ha blanquejat diners, que forma part d'una trama mafiosa o d'una xarxa de finançament il·legal. Per això cal també previndre's de la corrupció, que no només degrada les nostres institucions, sinó que ens roba i ens estafa, el mateix que es construeix a través de l'Estatut el que podríem anomenar una necessària dinàmica de regeneració política. Per això cal estudiar com a través de l'Estatut d'Autonomia es blinden mecanismes com possibles limitacions de mandats, prohibició de portes giratòries, estudiar si convé elevar a nivell estatutari òrgans de control i de transparència i assegurar d'altres que duen a terme tasques independents d'antifrau, més enllà de la profunda revisió d'òrgans com la Sindicatura de Comptes o del Consell Jurídic Consultiu. En definitiva, creiem que hem de començar amb la modificació de la llei electoral, atès que actualment desvirtua la que és la més clara expressió voluntat del l'expressió més clara de voluntat del poble valencià, el vot. Posteriorment, blindar a través de l'Estatut mecanismes que tracten al poble valencià com a major d'edat i que convertisca en garantia els seus drets socials. I per això, a més, volem començar tenint clar dues idees. Volem presentar un pla de treball que no només reflexe aquests paràmetres que ha anat dient, sinó que, a més, assegure la compareixença dels actors socials, de la societat civil, dels agents que coneixen les mancances de la nostra democràcia i que saben com enfortir-la. No volem que la reforma de l'Estatut siga un pacte d'elits polítiques, ni anem a participar de ningú pla de treball que es preconfigure sota la idea d'aquest pacte. I per altra banda, indiquem que les conclusions que naixen del conjunt d'aquesta comissió hauran de sotmetre's a el desig del poble, a la seva voluntat, tenint en compte, com hem comentat abans, que l'anterior reforma no es va sotmetre a cap referèndum. Gràcies. Gràcies, senyora Cabedo. Por el Grupo Ciudadanos tiene...